l'univers veu l'altra cara de la lluna i viu aliè a aquesta festa i alhora som aquí, tot l'univers celebrant-se. Tot l'infinit passa sense saber de nosaltres, d'aquest teatre de llums ple fins la bandera, de les cançons cantades a pulmó, dels nervis, de l'alegria, perquè venim a esgarrapar-vos el cor. Ballem per guarir la ferida, toquem i cantem cançons amb mort com si ens hi anés la vida. I ens hi va la vida. I tot l'univers està passant. El proper 15 de maig al Mercat de les Flors us esperem amb un espectacle col·lectiu i transformador creat per persones amb i sense diversitat funcional. I serem per capgirar-ho tot. Entrades a la venda a la web del Mercat de les Flors. No hi faltis, t'hi esperem.